Bon dia, Xies. Efectivament, tots han coincidit en mostrar la seva preocupació per aquest darrer cas de violència de gènere registrat a Mallorca. El Monarca s'ha mostrat especialment interessat per aquest cas a cada una de les audiències que ha mantingut aquí al Palau de Marivent. Una altra qüestió comuna ha estat l'obertura dels jardins del Palau de Marivent al públic en general. La primera de les audiències l'ha mantingut el Monarca amb la presidenta del govern de les Illes Balears. Francina Armengol ha assegurat que Felip VI s'ha mostrat interessat i, a més, ha dit que respecta la decisió del govern de les Illes Balears. Però, sens dubte, la proposta més novedosa ha arribat de la mà de la presidenta del Parlament, Txelo Huertas. Ha suggerit al Monarca que no faci la recepció prevista per dia 5 al Palau de l'Almudaina entre el rei, la família real i les principals societats, membres de la societat civil, i que destini aquest doblers a un menjador social. El rei ha assegurat que no pot, que és una decisió que pren la família real per mantenir aquest contacte amb la societat, i li ha recomanat un càtering. Si va a Menorca a celebrar qualque ple extraordinari, un càtering que dona feina a discapacitats. Li he demanat a veure si podria dedicar a suprimir el còctel de dia 5, perquè ja estem en el segle XXI, i dedicar-lo a qualque menjador social o associació. M'ha dit que, bueno, que això se podria interpretar de moltes maneres, que també era una manera que ho feia per conèixer en els sectors, per veure les seves demandes, i que se poden fer ajudes d'una altra manera. M'ha recomanat un càtering a Menorca, per quan facem el pla a Menorca, d'una associació de discapacitats. Francina Armengol ha entrat avui per primer pic a Marivent, lloc on enguany s'han traslladat les audiències amb les autoritats illenques, i ha estat rebuda per Felip VI a les 10:30 del dematí. El rei encara llueix la corbata negra de dol pel padrí de la reina Letícia, Francisco Rocasolano, mort aquest dimarts. La màxima autoritat de Balears ha qualificat la trobada amb el rei de molt cordial i marcada per la mort d'una possible víctima de violència masclista a les illes. Armengol s'ha mostrat satisfeta en què la família reial estiuegi a les Balears i ha destacat la voluntat de diàleg del rei, tant en conèixer la realitat de la societat illenca com davant la proposta d'obrir els jardins de Marivent al públic. Aquests jardins en els que avui podem estar fent les declaracions, i jo crec que això ja és un gest important del rei d'Espanya, puguem tenir un cert ús públic, mirant les parcel·les que componen Marivent, la part que podria ser o no pública, com podria ser visitada, el plan de usos, tot això ho està treballant el govern balear. Una vez tengamos esa propuesta trabajada y hecha, la presentaremos a la Casa Real. La presidenta del Parlament, Txelo Huertas, ha volgut explicar al Monarca la precarietat laboral de molts de treballadors illencs. A més, li ha proposat eliminar el còctel de personalitats balears previst el dia 5 i destinar els doblers a gent necessitada. Huertas, republicana, ha dit que troba que el rei està molt ben informat i és ben rebut mentre doni una bona imatge de Balears. La verdad es que es un hombre bastante afable y cordial y en ningún momento ha fruncido el ceño para nada. El balde de Palma, José Ila, també està rebut pel rei. Ila ha traslladat a Felip que Palma té una realitat més enllà de gran destinació turística. Tenemos una realidad más allá de la zona turística que necesita muchas mejoras, ya sea en el tema de los barrios, de mantenimiento de barrios, de limpieza, ya sea en todas las políticas sociales. El balde de Palma també ha explicat a Felip VI que obrir els jardins de Marivent al públic revitalitzaria la zona. La quarta i ja darrera audiència d'aquí al Palau de Marivent que ha mantingut el Monarca ha estat amb el president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat. Es tracta d'una audiència que ha començat amb un quart d'hora de retard. Eren pràcticament passades la 1:15 del migdia. Miquel Ensenyat està detallant al Monarca quines són les problemàtiques que en aquests moments pateix la nostra illa. Així mateix està informant dels principals iniciatives que s'han impulsat en aquest poc més de govern que duen a la institució. Així mateix ha explicat al Monarca quins són els acords de governabilitat amb els quals varen arribar més PSOE i Podem per al govern de la institució. Miquel Ensenyat es preveu que com a càrrec institucional en representació de més acudeixi a la recepció prevista pel Monarca el proper dia 5 al Palau de l'Almudaina. La Casa del Rei, però, ja ha començat a rebre les primeres declinacions.